És l'aparició d'en Pellofa al 13è Culturarius. Ara escoltarem l'il·lustríssim estimat Pellofa. El seu meravellós pregó esperem que us agradi i que sigueu feliços i mengeu anissos. 13è, Pellofa 13è. L'aparició d'en Pellofa al 13è Culturarius. Ara escoltarem l'il·lustríssim estimat Pellofa. Vale. Perfecte, som-hi. Mataronins i mataronines, ja sóc aquí, Pellofa 13. En aquest any tan difícil per la situació en la que estem vivint, he volgut tornar, per donar una mica d'alegria, il·lusió i màgia. També m'agradaria donar suport a molta gent que s'ha quedat sense treball i a les persones que han perdut algun amic o familiar. També us vinc a dir que el dia 19 de setembre del 2020 van fer 6 anys. Dies tan assenyalats com és la Carnestoltes, dates de la celebració i la disbauxa, també són dates per reivindicar els que avui no hi poden ser amb nosaltres. Per ells, més que mai, voldríem que celebréssim el Carnestoltes. Per això dic que comenci la disbauxa. Primer de tot, volem reivindicar que no hi hagi racisme, violència, pobresa. Aquest any porto molta música a la meva capa. També porto molt de color. També volem reivindicar que respectin l'orientació sexual dels nois i noies. També volem reivindicar el dia 8 de març. Ens volem vives, ens necessitem a totes. Ni una més ni una menys. També volem reivindicar la dansa de Mataró i a totes les parts del món. També volem que nois i noies puguin tenir la seva llibertat i que puguin ser lliures, tots són iguals, tots són diferents. Aquest any, més que mai, hem d'estar amb la família i que mai deixem d'estar amb ella. Em veieu? Tinc un micròfon per parlar o per cridar Glòria als santes. També porto un full a la mà que m'agrada molt aprendre les partitures de les sardanes, a Sam. Al meu ombro porto una càmera de fotos per fotografiar a tots els que vulgui. També porto cetres de gegant Lluís, Domenys i Monaster. També a la capa hi porto un llaç dels polítics. La començo a tindre molt calenta. I una mica empeinada. Oh, si no els hi posaré jo. Com jo en dic Pellofa, i prometo que els qui es porten bé i no celebren Carnestoltes li llançaré una agulla. També porto aquesta reixa de mariner per capturar tots els violadors que violen les noies i nois pel carrer de tot el món. I per un present més feminista. També en aquests dies, més que mai, gegants, cultura, popular i tradicions catalanes, i ara sí, visca els gegants, visca Mataró i visca Catalunya. Visca les santes, visca les festes i les tradicions catalanes i visca el bloc de tradicions de Mataró.